cada any per festes al seu poble natal, per tal de portar la bandera de la seva banda de música, a pesar de les adversitats de la distància de l'època. Va ser banderer oficial de la banda des d'abans de 1943 fins que la força el va acompanyar allà pel 1970. En record de tots aquells anys, la filla del tio Julio, Maria Aurora Mataix, col·locarà un corbatí a la bandera de la Societat Musical La Pau de Beneixama per tal de commemorar a Julio Mataix Camús, abanderat de la nostra banda durant més de 30 anys. Ara sí, mestre, avant música. I poble de Beneixama, bones festes!